Brodat. Finíssims fils cristal·lins reclamen la unió dels llavis que se separen lentament, eriçada la pell, fent-los sentir la dolçor de més brodats a la boca. Constatació. L'enunciant matemàtic que diu que l'ordre dels factors no altera el producte és ben cert. Quina diferència hi ha entre el futur o el futur? Amor 77, de Julio Cortázar. I després de fer tot el que fan, s'aixequen, es banyen, s'entalquen, es perfumen, es vesteixen i així progressivament van tornant a ser el que no són. En Salvador Anguló, catedràtic de geometria, era un home recte de conviccions, agut a explicar acudits, però obtús en les seves relacions personals. Diu, encén el televisor per mirar la transmissió del Campionat del Món d'Atletisme en pista coberta a Budapest. Els velocistes que guanyen les curses, l'un rere l'altre, s'estampen contra la paret encoixinada. Cap atleta no pren mal, evidentment. El xoc estava previst d'entrada. La pista acaba amb una paret revestida amb una escuma elàstica capaç d'esmorteir l'impacte. Tensen el seu cos al límit, es desboquen per uns quants segons de cursa, per unes quantes desenes de passes, fins que, en uns pocs instants, el seu esforç desmesurat perd tot el sentit. No hi ha res més després de l'explosió. Cap espai per reduir la velocitat. Només una estampida contra el mur i la caiguda dins la xarxa de seguretat. I això és tot. Conec aquesta sensació. Es diu Tribu nord-americana del segle XVIII. És una mica política, Diu, no els agradaven perquè érem i pensàvem diferent. El maltractament venia de lluny, com era el cas de la resta de pobles sota el jou del seu imperi, però havíem tractat de conviure-hi fins que se'ns va fer molt difícil. Un dia va començar a apallissar homes, dones i gent gran de la nostra tribu, a engarjolar els nostres líders, acusant-los de coses que en altres tribus més tolerants no eren cap crim. Però al poblat estàvem espantats. Ells tenien tots els recursos. Alguns cantants que ens entretenien vora el foc van haver de fugir del poblat perquè els molestava el que deien. Per sort, altres tribus més lliures els van acollir i no els van fer callar. Allà tothom podia dir el que pensava. Però al poblat estàvem espantats, ens sentíem insegurs. Després ens van començar a acusar de voler-los fer mal, nosaltres a ells. La nostra tribu sempre ha estat pacífica, no en teníem res. Molts pensaven que un cop més s'ho inventaven tot, però al poblat estàvem espantats. En qualsevol moment podien entrar sense que haguessin fet res. Ja ningú badava boca, la injustícia era tan flagrant que ens aclaparava. Però una nit, Búfal Blanc, el bruixot de la tribu, va tenir un somni. Ens va dir, hem de creuar el riu. Tenim la canoa més resistent, perquè està feta de dignitat, de justícia i d'esperança. I si ens mantenim units, no hi ha tempesta que ens pugui abatre. Avui, des de l'altra banda del riu, recordem aquells que van tancar tot just per lluitar pacíficament per la llibertat i la justícia. I esperem a que arribin sants i estalvis per abraçar-los, perquè van lluitar pels nostres drets, pels drets de tothom i sí, fins i tot pels drets dels que els havien tancat. Un frec a la cara em treu del meu son profund. Obro els ulls, una claror enlluernadora no em deixa veure res. De sobte, una mà immensa, amb ungles llargues i vermelles se m'apropa. Una cara enorme se m'abalança sobre meu.
En surten uns sons intel·ligibles. Brr, brr. Tot seguit, aquest ésser gran i estrafolari esclafeix en una gran rialla, esgarrifosa, mentre amb l'amenaça m'aferra al pit. Morta de por, noto una mullena entre les carmes. M'he pixat. M'abandono a la meva sort, entre plor i sanglots. Quan ja te sembla tot perdut, sento la veu de la mare. Em posa el xumet a la boca i torno a agafar el son. Les paraules, totes elles concorxades, clivallant amb el seu traç al silenci, tossudes, cinzellen escletxes per on reivindicar el seu so mentre la famèlica essència del cosmos englopa alenades de vida. Diu, miratge, l'altre dia, mentre m'afeitava, vaig descobrir-me una altra cara. No m'era pas desconeguda. S'assemblava a la d'un veí meu que no puc veure. Un home insuportable amb el qual ens barallem a cada pas. Des d'aleshores em tinc mania i m'odio. Ja no em puc quedar sol amb mi mateix. Estava convençut que eren els meus sogres. Fins que un dia ell em digué que es pensava que eren els seus de sogres. En definitiva, que teníem uns senyors a casa que no sabem qui són. Però què hi farem? Els hem agafat estima i ens sap greu dir-los que marxin.